Romà Codina. Bon dia, benvinguts, senyor alcalde, regidors, a tots els assistents i gràcies per acompanyar-nos. M'agradaria començar aquest acte de presentació de la territorial de l'Assemblea Nacional Catalana donant les gràcies a tots els que l'han fet possible. No diré noms perquè no m'agradaria deixar-me ningú, però m'agradaria fer una menció especial a l'Amaranta Givert, que és qui ha escrit el guió d'aquest acte. Ens hagués agradat molt que hagués pogut presentar ella. Gràcies. Honor estar avui en aquest acte d'aquí, en aquest primer acte de constitució d'aquesta assemblea aquí a Lloret de Mar, aquesta territorial. I, de fet, no entraré massa en qüestió política perquè tenim els nostres ponents que ho faran, però sí aquelles petites reflexions que s'estan fent últimament i que l'altre dia, quan estàvem en una petita assemblea, també es parlava de qüestions del pacte fiscal, tot el que s'està parlant darrerament, i deia que hi ha un fet que és insòlit de dir el primer que fa un català quan s'aixeca al matí és dir, bon dia, soc català, aquí teniu els meus 6 euros cap a l'estat que ja no retornaran, no? Bueno, qüestions com aquestes són les que ens porten a reflexionar en un moment de tanta incertesa i en un moment de tanta dificultat econòmica, però tampoc m'agradaria que el debat només es fes en aquest sentit, no? I que aprofundíssim una mica més, perquè no només tot ha d'estar basat en aquesta transparència, aquest retorn del que ens pertany com a nació, jo diria, sinó que també hi ha molts valors que porten intrínsecs a la nostra catalanitat, al nostre país, la cultura, les tradicions, la història, tot el que tenim a darrere de molts i molts anys i de moltes generacions que ens han precedit i que han lluitat per aquesta terra, no? Per tant, jo espero que d'aquí en surti un bon debat, que això sigui una petita llavor d'un arbre que ha d'anar creixent a poc a poc, a vegades més de pressa, a vegades més a poc a poc, però si més no posar aquesta llavor, perquè jo crec que aquesta terra s'ho val. Per tant, celebro que estigueu aquí tots vosaltres, que ens acompanyeu en aquest acte, en aquest primer acte, i que a partir d'aquí comencem un camí junts que ens porti tots a un futur més ampli, jo diria, per no dir més coses que les deixo pels ponents, no? Moltíssimes gràcies per venir, visca Lloret i visca Catalunya. Catalunya, comtat gran, qui t'ha vist tan rica i plena, ara el rei nostre senyor declarada ens té la guerra. Segueu errant que la palla va cara, segueu errant. El comte duc d'Olivars temps a que li burxà l'orella. Ara és hora, nostre rei, ara és hora que fem guerra contra tots els catalans. Vet aquí quina n'han feta, desolant viles i camps, fins al lloc de Riudarenes. Ja n'han cremada una església que Santa Coloma es deia. Cremen albes i casulles, cremen calzes i pateres del
el pa que no n'era blanc. Deien que era massa negre i el donaven als cavalls sols per desolar la terra del vi que no n'era bo. Deien que era massa agre i enredaven els carrers tot per desolar la terra. Els ha beneït amb la mà dreta i l'esquerra, on és vostre capità. Quina és vostra bandera? Varen treure el bon Jesús, tot cobert amb un vel negre. Varen treure el bon Jesús, tot cobert amb un vel negre. Aquest és nostre capità. Aquesta és nostra bandera. A les armes catalans, els reials declara guerra. Segueu anant per la palla de cara. Segueu anant, segueu anant, segueu anant, segueu anant. El nostre objectiu i el nostre full de ruta el trobareu, no cal que m'hi esplaïn. L'Assemblea vol i malda per construir i organitzar aquesta majoria social que us deia. Hem de sumar esforços amb les altres estructures que estan en la mateixa línia i que facin possible la materialització de la ruptura que es va iniciar amb les consultes. I hem de crear complicitats internacionals que garanteixin la culminació del procés. Aquest és un tema que massa sovint no en parlem prou i que hi hem de posar tots els esforços. No serà fàcil, companyes i companys, el que us digui que serà fàcil us enganya, però per primera vegada a la història tenim, de la història moderna, tenim a la mà la llibertat, tenim la llibertat a l'abast. I sobretot, avui, més que mai, depèn només de nosaltres. Tinguem el convenciment d'aquest pensament que ens deia en Ventura Gasol, és avui una certesa que podem portar a la pràctica. Som catalans perquè volem ser-ho. Visca Catalunya lliure! Visca!
mal seglet, tot vetia i tots vos guardes mi, si us vas dels tormentants. Individualment i decidir col·lectivament. Els que ho fan a nivell mundial són totalitaris. Els que neguen el dret a l'autodeterminació dels pobles són totalitaris. En el cas de casa nostra, clarament són feixistes. I ells són, els tenim. Sí, llibertat per tothom, llibertat d'expressió per tothom. I els que suposin quan arribi el moment de la gran consulta, aquella que els del no també hi participaran, els hi faran participar perquè els partits espanyolistes tocaran el títol, evidentment, però no s'hi val qüestionar el dret a l'autodeterminació i nosaltres penso que ho tenim molt clar, tenim dret a formular els plantejaments que estem fent per aconseguir al capdavall un estat lliure en el marc dels estats lliures a nivell mundial. I per aconseguir-ho, actes com el d'avui són fonamentals, són importants. És a dir, aquest treball de formigueta, d'anar implicant la gent, d'anar sumant en el dia a dia en actes que estem fent cada setmana arreu del país. Per aquesta via, lògicament, pacífica, democràtica, a partir de donar arguments i a partir del propi convenciment arribem realment a aquesta Catalunya lliure que tots volem. Moltes gràcies a tots, visca Lloret i visca Catalunya lliure! Visca! Lliure! La llengua catalana considero que és independent i doncs també la literatura, i crec que és l'única llengua sense estat al món que estigui amb una literatura plena, una cultura plena, una realitat compacta de tot un país. Altres països han aconseguit la independència, però la seva llengua, per exemple l'irlandès que ha sortit ara, ha quedat com a llengua submesa a l'anglès. Podríem dir allò que deia Rodolf Llorens i Jordana: Catalunya, poble dissortat, els catalans, gent afortunada. Hi ha una altra cosa més a Europa que en la literatura catalana tenim traduccions del txec, de l'eslovè, del croata, per no cal dir de l'anglès, de l'alemany, etc., del noruec. I al revés doncs hi ha almenys un desconeixement de Catalunya per part d'Europa com a cultura bastant gran, com a platges no, però com a cultura sí. No ho sé perquè el veig com una mena de crit de llibertat. Trenca una branca seca, arracona un esbarzer, quasi rellisca amb el fang, espanta les mosques, sua, bufa, posa una mà en una pedra per agafar força, mira lluny, mira a prop, mira a terra, passa el riu pel lloc dels rocs, puja a l'altra banda, de quatre potes, com sigui, amb les esgarrinxades, i salta a la tanca, travessa el camp abandonat i corre, corre avall, t'espero a la font! Bé, i per acabar, doncs vull dir que aquest número que va pujant, m'agradaria que al costat hi hagués el número que va baixant dels segons que falten per la independència. Visca! I hi havia un cert morbo entre aquesta junta tan maca i tan activa de Badalona. Es produïa un enfrontament. Hi havia l'Everest, que és el Pujol, hi havia una pedreta que era jo, una mica grassa, però una pedreta, que ens havíem suposadament d'enfrontar. I com ha canviat aquest país?
d'aquells enfrontaments en els començaments, primer, segon, tercer, quart i cinquè congrés de Convergència Democràtica fa molts anys, dels quals jo era un dels fundadors, jovenet, doncs a trobar-me al costat d'un home que m'hi havia enfrontat moltes vegades, que algunes vegades havíem tingut fins i tot trifulques importants políticament, però en aquell moment tots dos ens vam mirar, tots dos anem a entendre que el país necessitava que aquesta Pedreta i aquest Everest caminessin junts, anessin junts. I cal dir que el discurs que va fer el president Pujol i el discurs que vaig fer jo hi havia poques i poques diferències. Sabem molt bé tot el que ha passat, però en aquell moment calia transmetre això, calia transmetre a aquells joves, aquella gent potser progressista que va venir, que potser uns quants pocs em venien a veure a mi, però en aquells centenars de persones que venien a veure el Pujol i algunes senyores acabades de sortir de la peluqueria i els seus amics i tot això, que el president Pujol els digués que la sortida podia ser la independència, que ell no era independentista, però que al país potser no li quedava una altra sortida. Per mi això és independència. Hem de dir al costat d'independència, hem de dir sempre una cosa, vol dir que volem construir un estat, potser un estat diferent d'alguns altres, amb no tantes estructures com poden tenir altres, però si no som capaços de construir un estat no guanyarem. I no guanyarem perquè diguem-ho clar d'una vegada. Jo voldria sentir-ho més sovint, això. Enfront tenim un estat i enfront de nosaltres i lluitant contra nosaltres tenim unes estructures d'estat, en tots els aparells, en tots els mitjans, en tot lluitant contra nosaltres. I això, doncs, si no en som conscients, doncs no anirem endavant. No existeix la baroneta mediàtica, no existeixen totes aquestes colles. A darrere hi ha l'estat que els finança, els dirigeix i els teledirigeix. Aquesta és la veritat. Diem-ho ja clar, traiem-nos a la vena dels ulls. O és que 300 anys d'opressió, 300 anys de no tenir un estat ens han fet que portem una vena als ulls tots plegats. Què ens falta en aquests moments? És construir eixos d'estat, construir aparells d'estat. I a la vegada ser capaços d'una cosa, podria ser que avancéssim i perdéssim les poques estructures d'estat que tenim. En aquests moments, què està fent l'estat? Molt hàbilment. Ja no em pot fotre la presó com va posar a mi, el Pujol i altres en certs moments, Toni Gutiérrez, etc. No. Ara són hàbils, són sutils. Ara ens destrueixen i ens volen destruir a molts nivells. I què estan fent en aquests moments? Atacant el nostre model d'ensenyament, atacant la nostra immersió lingüística, intentant menysprear, privatitzar, deixar en tercer terme la Corporació Catalana de Comunicació i deixar el nostre espai de comunicació, que nosaltres no podem anar al País Valencià. Nosaltres no podem emetre sobre les illes, però ells ens foten totes les televisions que vostè vulgui, 40 televisions aquí, sense cap permís d'aquest tipus. Però és que jo crec que a vegades, en algun moment, nosaltres anem a mentir-hi constantment a la mà. I en el model de seguretat? En el model de seguretat, doncs, en aquests moments estem davant d'un redesplegament de les forces de seguretat de l'Estat. Amb una senyora que ens han posat aquí de delegada, que Déu-n'hi-do del Vidal Quadras, que era veritat. Vostès començaran a veure tricornis, si no tricornis ara la tornarem a veure una altra vegada a la Guàrdia. I ens diuen, és que això s'ha de racionalitzar. Tenim un estat en contra, però hem de pensar també que dins de casa tenim la quinta columna i la tenim molt dura, i a més tenim els poderosos i en tenim uns altres que durant tots aquests anys d'Espanya n'han fet el seu negoci, el seu lobby, i aquest és un dels problemes essencials que tindrem. Els que faran, els que apreten, els que insisteixen, els que cada vegada en aquests moments intenten parar el pacte fiscal o la independència fiscal, la qual nosaltres hem de... Independència! Independència! A veure si ens quedem. He vingut a portar dues bones notícies. La primera bona notícia és donar-vos l'enhorabona. L'heu encertat.
Heu tingut punteria i heu triat el bàndol bo. Felicitats. Sou dels que guanyareu. Jo tinc 3 motius per ser independentista. Hi ha 3 motius que em porten a voler la independència del meu país. I ja us avanço que cap dels 3 és l'espoli fiscal. Em preocupa, però no és un motiu per ser independentista. En tinc d'altres. Si fos només això, no sé, potser demà diu un pacte fiscal, però no és el que em porta a ser independentista. Hi ha 3 coses. La primera és que com a persona que treballa amb la llengua catalana i amb la cultura catalana, com a persona que se l'estima, entenc que la independència és l'única manera que hi ha per preservar la llengua i la cultura catalana. Entenent que la llengua no és només un codi d'expressió. Abans, quan l'Enric Casasses deia aquest magnífic poema, ara no el veig en cor de reproduir, però parlava del banc de seu de la plaça, el camí de Fonts Vermelles, la fàbrica abandonada, els llençols voleiant de l'àvia. Això ho podeu traduir als idiomes que vulgueu. Però la plenitud d'aquestes paraules només poden ser compreses en l'idioma en què han estat concebudes. Per això és important mantenir la llengua, perquè és la nostra manera d'expressar la nostra cultura. Mireu, jo soc de Berga. Jo fa 20 anys o 25 que em dedico a convertir emocions en paraules perquè la gent ho entengui. I en 25 anys he sigut incapaç d'explicar la patum. Enteneu? És com... Jo no puc comprendre què vol dir el mar per la gent que viu a prop. Enteneu? Des de la manifestació del 10 de juliol sóc jo el que somric amb sornegueria i condescendència quan algú em diu això és impossible. Per tant, ja no hi ha res que pugui pensar que és impossible. I en tot cas, el que ho faria impossible és qui deixés de creure. Per això, jo el que vull és aprofitar el moment de fer un nou estat per fer un estat millor. No copiar els bunyols i els nyaps que tenim a l'entorn. Fer un estat millor. Fer un estat bo. Fer un estat bo. Que siguem independents vol dir no dependre de ningú. I no dependre de ningú no vol dir deixar dependre d'uns però que seguir dependent dels altres. I mentre els recursos naturals, mentre l'energia depenguin d'empreses, estarem sotmesos a aquestes empreses perquè poden tallar l'aixeta quan vulguin. Per tant, estarem sotmesos als seus designis, als seus criteris que no van en el sentit de beneficiar la gent, sinó van en el sentit de beneficiar els seus accionistes. Respecto a qui vulgui només ser independent d'Espanya. Ho respecto, si algú vol ser, doncs bueno, respecto i faré la lluita amb ell fins que siguem independents. Però jo no em quedaré aquí, jo no em conformaré aquí. I com deia el Pep a la trobada de la Panadella, jo no m'esperaré ser independents per imaginar-me el país que vull. Jo ja hi hem de treballar ara, perquè si no ens ho trobarem fer. Perquè si no ens trobarem que algú sí que hi ha pensat. Que ja mira, ara som independents, tu ja ho he muntat. Cony, hòstia, i per això tot aquest camí per acabar sent una còpia dels bunyols que tenim al nostre... No, ja hi anem pensant. Ja hi anem pensant, perquè com que el tema de la independència és una qüestió, diguem, de temps, perquè el creixement exponencial que ha fet només ens porta cap aquí. Per tant, hem de començar a pensar, bueno, d'acord, però quin país volem? Som capaços d'inventar els catalans? Som capaços de fer una aportació a la humanitat? A mi no em fa por imaginar, a mi no em fa por somiar. Jo ja ric en condescendència i sornegueria quan algú em diu que alguna cosa és impossible. Jo vull que Catalunya, que els països catalans facin aquesta aportació al món, que aprofitin el fet de constituir-se en un estat independent per crear un model d'estat realment democràtic. Jo això és el que vull. Els grans de raïm que conformen el cava que destaparem el dia de la independència, aquests grans de raïm ja han estat collits, ja han estat xafats i ja ferment d'excedent. Visca! Visca! Visca els països catalans! Visca!
Visca! Bé, segurament durant l'acte us hauran sorgit preguntes, dubtes, i ara ja estem finalitzant. És el moment perquè si voleu fer una pregunta podeu fer-la i apuntar a gent aquí que us la pot contestar. De totes maneres, fixeu-vos amb el marcador, 2.710.000 euros. Anem bé? Si fos tan fàcil com parar l'ordinador, i parar de que deixin sumant, però no... A favor d'una opció, en aquest cas de la independència, doncs seguirem. Però és que a més, en Miquel Sallarès i en tots els altres companys ho han dit. Aquest moment no solament és una possibilitat, és una necessitat. A la plaça Catalunya, que també hi era, intentant trencar un dels patrimonis més grans que té el nostre país, que és Catalunya, un sol poble. És a dir, si no som capaços de mantenir allò que va ser la gran herència de la transició i l'herència sobretot del món de l'Assemblea de Catalunya, que és que som un sol poble. Aquí no hi ha aquells que procedeixen d'Andalusia, aquells que procedeixen del Garraf, aquells que procedim com jo, de ses illes. Aquí som un sol poble. I amb això avançarem si som un sol poble. Si no, no ens en sortirem. Ho dic perquè això és molt important. I visca Catalunya lliure i reunificada. Visca! Gràcies a tots. Independència!